Benvingudes. Avui conversem amb la Núria Almirón Roig. Ella és professora i investigadora del Departament de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra, universitat en la qual aquest mes s'ha presentat el Centre d'Estudis d'Ètica Animal. Ella, juntament amb la Paula Casals, són les impulsores d'aquest projecte. Benvolguda, Núria. Moltes felicitats per aquesta nova iniciativa i ens agradaria molt que ens expliquessis en què consisteix. Gràcies per estar aquí. Doncs el Centre d'Ètica Animal UPF és el que nosaltres anomenem un think tank, que significa un institut que pretén ser un laboratori d'idees per tot el que fa al tractament que els éssers humans dirigim en les altres espècies del planeta. És molt més que un grup de recerca, està format per investigadors que evidentment tenen els seus grups de recerca, però la idea no és funcionar com un grup de recerca, sinó que és difondre allò que ja tenim nosaltres, que ja estem ara creant nosaltres des dels nostres grups de recerca, per tal de que la societat d'alguna manera se'n pugui aprofitar i que pugui tenir una aplicació pràctica. Nosaltres ens definim com un centre principalment no antropocèntric i antiespecista i que pretén divulgar i promulgar tot tipus de recerca i de coneixement que promogui l'antiespecisme, el no especisme, amb l'objectiu de reduir la crueltat i la violència a la societat a partir de l'actitud especista que domina en moltíssimes àrees. No? I ens anomenem així, ens definim com un think tank, perquè l'esperit dels think tanks és un esperit activista, és un esperit d'influir en la societat. No és un esperit només de fer recerca acadèmica des del núvol de l'acadèmia, no? Sinó que és un esperit de ser activistes per una causa, en aquest cas la nostra causa són els altres animals, i tenim aquesta vocació d'intentar doncs, ajudar, perquè evidentment hi ha moltes altres instàncies des de les que es pot fer això, però d'intentar ajudar a reduir en la mesura del possible a l'especisme a la societat. I quina acollida ha tingut la presentació del projecte tant en l'àmbit acadèmic universitari o en els mitjans de comunicació? Com heu estat rebuts? Doncs força bé, la veritat és que força bé. Des del primer moment que vam llançar la nota de premsa, la primera nota de premsa, al principi de tot, ja vam tenir una molt bona cobertura de La Vanguardia i després altres ràdios ens van trucar també, però potser, per descomptat, tots els mitjans vinculats amb temes de qüestions animalistes han mostrat molt interès, però potser la part més maca ha sigut la de la gent més jove, de gent estudiants de periodisme, que se'ns han acostat per utilitzar el moment de naixement del centre per fer una notícia per la seva assignatura o per formar-ne part del treball o per cobrir-nos simplement pel blog que tenen ells en les seves pràctiques o el que sigui. No? I hem vist que hi ha molta gent jove que de seguida ens ha identificat, no? Que de seguida ha entès, no? El que volem fer i que ha mostrat doncs, molt interès i ens ha trucat. I després hem tingut també molt interès de gent que ens ha escrit per dir que voldria col·laborar amb nosaltres, d'investigadors de diferents disciplines, i que immediatament doncs, els hem acollit en el que és la nostra informació diària del que començarem a fer a partir d'ara. I busqueu algun tipus de perfils en concret perquè qualsevol persona doncs, que ara ens pugui estar veient o que us trobi a través d'internet, si volgués afegir-se al vostre grup de recerca, com us podria ajudar? Bueno, pròpiament afegir-se al grup de recerca no és possible, perquè en si no som un grup de recerca, no? Som diverses investigadores i investigadors, però sobretot investigadores, que ens hem ajuntat i que el que volem és difondre el que ja fem. Per tant, qualsevol investigador que ja estigui fent una recerca en l'àmbit de la ètica animal o dels estudis crítics dels animals des d'un punt de vista no especista, amb això fem molt èmfasi, no som benestaristes, sinó des d'un punt de vista no especista, doncs nosaltres tindrem molt interès en conèixer què fa i en ajudar-lo si podem i en col·laborar en el que sigui possible. No? Al marge d'això, després hi ha tota una sèrie de gent que pot voler estar interessada en saber el que fem i nosaltres hem creat una llista de correu i mantindrem informats a tots aquells que vulguin saber les activitats que planegem, perquè planegem tota una sèrie d'activitats per difondre coses, activitats més o menys acadèmiques, activitats més o menys obertes, i aleshores qualsevol persona interessada l'apuntem a la nostra llista i
li farem arribar la informació. I quines activitats teniu previstes? Doncs preveiem diversos tipus d'activitats diferents. Algunes seran com les dues inicials que hem fet de llançament del centre, que són seminaris o conferències o taules rodones on aprofitem per parlar del tema de l'ètica animal o del maltractament dels animals en la societat des de diverses perspectives, que pot ser des de la filosofia, des de la comunicació, que és el meu cas, des de la literatura, des del dret, des de l'economia. Aquesta és una opció, no? Portar persones que puguin fer conferències o petites xerrades i doncs obrir-les a tothom que vulgui venir. Després tenim un altre tipus d'activitats pensades, que ja tenim una primera preparada, que és a fer com recomanacions o guies per ajudar a millorar com tractem o com, per exemple, en el camp de la comunicació, que és la primera activitat que volem fer, com els periodistes cobreixen la informació que involucra animals no humans. No? Els periodistes tenen guies i recomanacions, per exemple, per totes les temàtiques complexes, com pugui ser doncs, les qüestions de violència de gènere o les qüestions en les quals hi ha implicats infants o nens, les qüestions en què hi ha implicada immigració, per exemple, no? Però no tenen cap guia sobre com cobrir temes que involucrin els altres animals. No? A més, moltes vegades confonen ecologistes amb animalistes. Sí, exactament. Aquesta és una de les qüestions que també volem deixar clares. Llavors, ara estem preparant una guia on donem algunes recomanacions molt bàsiques, però que inclou, per exemple, això, no? No equivocar-se, no barrejar amb les idees que hi ha al darrere de les persones. A darrere dels ecologistes hi ha unes idees molt legítimes, però que moltes vegades són contradictòries amb el respecte per les altres espècies i pels individus que tenen una vida. I també després els temes com els tries, els altres animals i tot el patiment que causem als animals, rarament són els mitjans de comunicació, si no és per algun vincle amb els humans. Exactament. Però rarament per se surten, ens en oblidem sempre. I aleshores surten doncs, perquè d'alguna manera, col·lateralment, els fem sortir en notícies on la preocupació màxima és els éssers humans. No? Doncs recomanem que no sigui així, recomanem que es tingui en compte els interessos dels éssers que pateixen i per tant són per si mateixos mereixen rebre una cobertura única i adreçada a ells. No? Després hi ha tot un tema de vocabulari que estem acostumats a parlar dels altres animals com si els altres animals fossin una separació entre els civilitzats, la cultura, els humans i la resta, la natura, on hi posem també a les altres espècies. No? Però les altres espècies, tot el que són animals no humans, comparteixen amb nosaltres moltes coses. No? Tenen capacitat de sentir, tenen capacitat de patir, tenen capacitat moltes vegades també de preveure, tenen capacitat a vegades de fer inclús fins i tot judicis morals. Per tant, no són plantes, no són plantes ni pedres. No? I com en el nostre llenguatge això ho perpetuem, doncs és important. O com objectivitzem els animals, per exemple, no? Els objectivitzem en funció d'allò que en traiem d'ells. A les vaques els diem vaques lleteres, a les gallines els diem gallines ponedores, com si hi haguessin gallines que fossin una màquina ponedora, és a dir, no hi ha humans, no parlem dels humans pel que produeixen. No? Les gallines són gallines, les vaques són vaques. No? I així la llista és llarguíssima, no? de qüestions de llenguatge, de qüestions de temàtica, de qüestions d'interessos que hem agrupat en aquesta primera guia, que serà una de les primeres recomanacions que llançarem. Molt bé, moltes felicitats. És molt interessant aquesta iniciativa, perquè realment fa molta falta que es canviï des dels mitjans de comunicació com fem servir el llenguatge per referir-nos als animals. Us agraïm molt aquesta labor i molta sort i endavant. Gràcies.